Com esteu? S'acosten canvis importants aquests pròxims dies. Una entrada d'aire fred en altura podria acabar desencadenant una pertorbació al Mediterrani. Tot plegat complicarà clarament el temps dels pròxims dies a curt i també, sobretot, a mitjà i llarg termini. Estem mirant aquests mapes de pressió. Fixeu-vos com es despenja aquesta taca blavosa, que és una massa d'aire fred en altura, i com de cara al cap de setmana s'acaba generant fins i tot una pertorbació en superfície al voltant de les Balears, que és la que pot complicar el temps de cara al cap de setmana, sobretot en aquest sector, sembla, més que no pas a la península. En tot cas, això encara és incert i ho haurem d'anar seguint. Si ens mirem en els nostres, aquests mateixos mapes, però en el nostre àmbit, veureu més clarament com s'entreveu la formació d'aquesta borrasca, que pot ser profunda, pot ser destacable al voltant de les Balears i pot complicar el temps amb un temporal marítim i amb una situació complicada de pluges probablement abundants també a les Illes Balears. Mirem-nos ara els mapes de precipitació més a curt termini, acumulada prevista de cara a aquest dimecres. Fixeu-vos com esperem algunes precipitacions al Pirineu, una cota de neu que arribarà a baixar fins als 1.200-1.300 metres en alguns punts del vessant nord de la Serralada. També alguns ruixats en comarques de Girona i sectors al voltant del Montseny, Maresme, Vallès fins i tot. Per tant, temps variable, ruixats sempre sobtats, però que poden aparèixer i poden fer-ho amb intensitat en aquest sector. Si ens mirem el mapa, en aquest cas previst de cara a dijous, el que veureu és que sobretot els ruixats es concentraran sobre el mar, però que poden fregar la costa, tant de Catalunya com també punts de Menorca, i per tant, atents a aquesta possibilitat de ruixats i tempestes també de cara a dijous davant de la costa, davant de mar, a la línia de la costa o en alguns sectors també del nord de les Balears. Ens mirem ara en mapes de probabilitat que arribi a ploure amb ganes per trams de 6 hores per veure com aquest matí de dimecres, sobretot, les precipitacions abundants afectaran el Pirineu, però a la tarda podrien també, com esteu veient, aparèixer en sectors al voltant del Montseny, la Selva, fins i tot al voltant de Girona, Maresme. Atents a aquestes tempestes perquè podrien ser localment intenses i acompanyades fins i tot de calabruix. No descartem que pugui arribar a emblanquinar-se, o de fet és bastant possible que es pugui arribar a emblanquinar el Montseny durant aquesta tarda de dimecres, bé sigui amb una calabruixada o amb una nevada. Avancem una mica en aquests mapes de probabilitat i fixeu-vos com de cara a dijous, a última hora sobretot, augmenten les possibilitats de tempestes destacables sobre el mar i no descartem que també aquests ruixets puguin fregar, per tant, com comentàvem, sectors de la costa o també sectors del nord de les Balears. En general, dijous continuarà sent un dia insegur, amb alguns ruixets molt intermitents, molt sobtats, que han d'afectar sobretot punts de la costa, prelitoral o com a molt algun sector de la Catalunya central. I què passa si avancem una mica més en aquests mapes? En aquest cas, ens mirem mapes per dies, igualment probabilitat que arribi a ploure amb ganes, i fixeu-vos com divendres, dissabte, diumenge, dilluns, sobretot la borrasca ha d'afectar clarament les Balears, on sembla que poden encadenar-se uns quants dies de pluges bastant abundants i bastant continuades, o amb algunes intermitències, però amb diferents dies de precipitacions que puguin ser abundants. En canvi, a Catalunya sembla que és més cap al final del diumenge o l'inici de la setmana que ve, quan hi ha més possibilitats que puguin arribar a aquestes pluges, quan el vent giri més a llevant i pugui fer també ploure en moltes comarques de la meitat. Però, òbviament, tot això encara és molt incert i ho haurem d'anar concretant i ho haurem d'anar parlant de cara als pròxims dies. Si ens mirem els totals acumulats previstos a hores d'ara, amb els mapes d'avui, veureu clarament el que us comentàvem, que a les Balears pot haver-hi acumulacions de més de 100 litres per metre quadrat, potser fins i tot de més de 150-200 en algun cas. Haurem d'anar concretant tot això els pròxims dies, però sembla que pot ser una situació de precipitacions molt abundants la que afecti a les Balears de cara al cap de setmana especialment. També serà un temps marcat pel fred el dels pròxims dies. Mirem els mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents, pel que fa en aquest cas a valors nocturns, a temperatures mínimes, i el que veureu és que el blau domina clarament, entrarà una massa d'aire més fred i per tant tindrem els dies més freds d'aquesta tardor fins ara, sobretot a l'inici del cap de setmana. Entre divendres i dissabte serà quan segurament baixarà més la temperatura i quan resultarà més aquest ambient de fred avançat, fred més de principis de desembre que no pas de principis de novembre. Per tant, cal tenir en compte que caldrà canviar la forma de vestir aquests pròxims dies. I també haurem de parlar bastant del vent i del temporal marítim aquests pròxims dies. Si ens mirem els mapes de vent previstos de cara a aquestes pròximes hores, veureu com aquest dimecres entrarà mestral amb ganes a les Terres de l'Ebre. Això farà que aquí el cel sigui més clar que no pas en comarques més al nord, cops que puguin arribar a superar els 60-70 km per hora en aquest sector, i a mesura que avanci la setmana s'anirà gestant aquesta pertorbació que comportarà un vent d'entre nord gregal que a l'inici del cap de setmana podria ser fort a la Costa Brava i que especialment, com esteu veient, s'ha de deixar sentir a les Balears, on la situació pot ser més complicada amb un temporal marítim més dur i amb onades i amb ventades també més fortes de cara al cap de setmana. Tot això, òbviament, ho anirem seguint de cara als pròxims dies, però sembla que tindrem per davant uns quants dies moguts i amb força coses a destacar en el temps. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotografies que ens fa arribar.